En aquest primer mes de confinament són molts els joves de la comarca que passen les hores millorant i descobrint habilitats musicals, esportives o manuals. Concerts improvisats, activitat física, diverses manualitats. Si voleu compartir amb Canal Taronja Noia què feu aquests dies en què no es pot sortir de casa, envieu-nos un petit vídeo al nostre correu a noia@canaltaronja.cat indicant el vostre nom i d'on sou, i l'ensenyarem a tota la comarca. Músics, pintors, esportistes, cuiners, animeu-vos i compartiu la vostra activitat confinada.